Des del proper dilluns 21 de febrer, les noves instal·lacions industrials que l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha disposat per la Brigada Municipal entren en funcionament. Aquesta gran instal·lació de més de 7.200 metres quadrats està conformada principalment per dues grans naus bessones i per un tercer complex que està dividit en 5 espais. Les naus s'han construït sobre un terreny de reompliment on els fonaments no eren ferms i ha estat necessària la instal·lació de micropivots per poder construir-hi a sobre. Les dues naus bessones que ocupen la part central del terreny tenen una superfície de gairebé 700 metres quadrats entre la seva planta i l'altell i una alçada de gairebé 10 metres. L'una està destinada a la jardineria, neteja i manteniment de màquines i l'altra abarca el material d'obres. Totes dues també s'usen per l'emmagatzematge del material de festes, com la lluminària nadalenca, instal·lacions del mercat medieval i altres. Adjunt a una de les naus hi ha un petit quartet de 4 metres quadrats que està destinat a guardar el material pirotècnic dels diables del municipi. És un lloc segur que s'adhereix a la normativa vigent que regula aquest tipus d'espais. En un costat d'aquesta gran instal·lació hi ha un complex que està dividit en 6 espais. En la part central hi ha 3 naus idèntiques de 125 metres quadrats de superfície que estan dedicades al material de pintura, fusteria i emmagatzematge de taules, cadires i escenaris. A l'ala dreta hi ha 2 espais més reduïts dedicats al material elèctric i a la conservació d'aparells antics com els del molí de l'oli. Finalment, a l'ala esquerra hi ha un espai de 2 plantes amb més de 300 metres quadrats on hi ha instal·lades les oficines i els banys a la part superior i els vestidors, el menjador i un magatzem d'uniformes a la part inferior. A la part posterior d'aquest recinte s'ha instal·lat un dispensari de combustible dièsel per a la maquinària i els automòbils de l'Ajuntament. Aquest funciona amb un codi individualitzat de cada vehicle per a un millor control particular del quilometratge i consum. Sobre la superfície restant que envolta les naus s'ha dispensat un pla amb desaiguat per la neteja de la maquinària, cotxes i guinguetes amb una mànega d'aigua a pressió autònoma. També s'han disposat unes costelles de formigó per ubicar-hi durant l'hivern les guinguetes de platja amb una distribució que permet el seu manteniment sense necessitat de ser traslladades. El cost total aproximat d'aquesta instal·lació ha estat d'1.300.000 €, un espai que facilitarà el treball i millorarà el rendiment de la brigada municipal. El principal motiu de construcció del recinte és la desaparició dels espais de treball i emmagatzematge que fins ara usava la brigada. Aquestes naus se van fer en relació de que se tenia que fer el teatre auditori i la biblioteca, que era la part que teníem tota la secció d'obres i magatzem de les taules, cadires i tot el que són els vehicles de l'Ajuntament, i quan se va començar lo que eren les obres del teatre se va tindre que fer aquestes naus. Després aquella nau que està al costat de l'estació també de la brigada, és una altra nau que és allí on se tenen que fer en un futur lo de los pisos protegits. El nou espai de treball de la brigada té designat a un responsable d'instal·lacions i materials per assegurar el correcte manteniment i seguretat d'aquest recinte. D'altra banda, les naus estan connectades les 24 hores a un kit individualitzat d'alarmes i disposen de càmeres de seguretat en tot l'espai exterior.